Bueno, i com no hi ha una anada sense una tornada, se'n tornem cap al manual, que no sé què. A veure què ens diuen avui. Podríem estalviar 1.190 milions d'euros i en realitat quan passes això per la productora i per la maquineta i mires a veure realment quan es pot estalviar, doncs són 118 milions d'euros. Hola, bon dia. No vull pagar. Per sobre dels 1.500 milions, es parla de 1.700 milions d'euros en conjunt. Per fer-nos una idea del que vol dir això, és necessari fer-ho clar. Les mesures que ja s'han aprovat aquest 2012 amb les noves taxes i la rebaixa del sou dels funcionaris. El govern diu que és això, o la temor d'intervenció de Catalunya, que sembla que l'Estat vol equivocar, asfixiant la Generalitat. Informa Marc Martínez de Mas. El Consell de Govern Polític ha avisat fa dues setmanes que Mariano Rajoy ha tancat l'aixeta de les comunitats i de la Generalitat li retalla els ingressos en 1.800 milions d'euros. I un conseller va dir que amb les noves mesures que el Consell de Ministres va aprovar a Montpellier, la Generalitat només recaptarà. Posa el semàfor en verd. Gràcies. I altre cop t'agafen les dades i a seguir. Bueno, us animo a tots a que ho feu, tio. Si només ho fem 4 persones, això no val pas per res, però és que aquestes concessions quasi totes van acabar el 2004. Fot 8 anys que paguem de més. Ja n'hi ha prou, no, tio? Que aquestes empreses s'enriqueixin, tio. Extorsionin els nostres governs de merda per seguir cobrant-nos, tio, els petits. Ens aixafin com ens estan aixafant. Perquè només 4 s'enriqueixin, tio, i els altres ho estem passant malament. No hi ha dret, en veritat, no hi ha dret. Vinga, que vagi bé. Malament, paguem més que ningú, l'Estat ens espolia, fixa un límit de dèficit impossible de complir a qui carrega amb el cost dels pilars de l'Estat del benestar i a sobre amenaça d'intervenció a la Generalitat. Ole, sabeu què? Que espero que ningú demani mai més explicacions als independentistes. Els qui han de buscar arguments i justificacions són els qui volen mantenir aquesta relació vergonyant. La manifestació del 10 de juliol va tenir com a resposta paradoxal un pacte amb els qui van portar l'autogovern al corredor de la mort. La idea era explorar si hi havia alguna possibilitat d'esmenar la retallada per la via del que ara en diem sobirania fiscal. Artur Mas va fixar un tempo de la legislatura, però els pressupostos de Rajoy són tota una declaració d'intencions. Aquest país va tan coix que el nostre equip de futbol és més que un club i quan s'esvaeix la màgia ens